Ok, doncs avui us explicaré la metodologia de la meva rutina. Bàsicament, la meva rutina es basa en el sistema d'entrenament Heavy Duty, que té els següents principis: breu, intens i infreqüent. Breu, ha de ser un entrenament breu, com molt d'una durada d'una hora o un pèl més d'aquesta. Intens, l'entrenament ha de ser molt intens, sempre, i recalco sempre, dut al fall. Infreqüent, l'entrenament ha de ser, com a molt, cada 48 hores. Si l'espaiem una mica més en el temps, encara millor. Seguim. Doncs jo entreno 3 dies a la setmana, ja que trobo que és molt òptim, ja que permet espaiar bé els entrenaments, els separes almenys durant 48 hores i a més és molt eficient, ja que permet fer d'altres coses a part d'entrenar, com per exemple estudiar, aprendre idiomes, el que faci falta. Com deia el Mike Menzer, no tot és entrenament, no som esclaus del gimnàs, hem de fer d'altres coses. Havent dit que entreno 3 dies a la setmana, també diré que faig freqüència 1. Trobo que és molt òptim, ja que permet reposar bé els músculs. Els entrenes un cop a la setmana i hi ha 7 dies de repòs. I bé, realment és freqüència 1? Pregunto. Realment és freqüència 1 del tot, ja que, per exemple, quan realitzem traccions verticals o horitzontals amb supinació, el bíceps s'implica força. Per tant, no és freqüència 1 del tot i que tècnicament ho és. I per posar un altre exemple, que em preguntaven què feia per gluti, doncs per gluti el pes mort és molt bon exercici, tot i que jo l'incloc el dia d'esquena, treballo molt el gluti. Havent dit això, passem al volum d'entrenament. Amb el volum d'entrenament, doncs realitzo un volum d'entrenament baix, ja que trobo que és el que més s'adequa a la heavy duty. A més, produeixo un molt bon estímul i poca fatiga, ja que les primeres sèries trobo que són les més estimulants, ja que és on rendeixes més, i poca fatiga perquè no realitzes gaire volum d'entrenament. Havent dit això, realitzo unes 5-6 sèries màxim per grup muscular. Mike Menzer deia realitzar-ne màxim 5, però trobo que l'esquena respon millor a una mica més de volum i realitzo 6 sèries per grup muscular. Per què realitzem un volum d'entrenament baix? Doncs bé, la qüestió és estimular, no pas aniquilar, ja que no es tracta només de recuperar-se, sinó de supercompensar, o sigui, recuperar-se i afegir massa muscular, afegir el que no hi havia. Per anar acabant, jo acostumo a realitzar una sola sèrie per exercici, ja que, com hem dit en el volum d'entrenament, es tracta d'estimular, no pas aniquilar. Per tant, en una sèrie realitzes el màxim esforç, vas al fall en aquella sèrie, arribes al pic de contracció muscular i ja està, ja has treballat aquell angle, ja has treballat una part del grup muscular, ja n'hi ha més que suficient. Quan realitzo 2 sèries per exercici? Bé, doncs, realitzar 2 sèries per exercici té algun avantatge sobre realitzar-ne una. El primer avantatge, i molt important, és que és molt pràctic, ja que realitzar una sola sèrie per exercici vol dir que hem d'anar canviant constantment d'exercicis i, per tant, si estan màquines ocupades pot ser farragós. En canvi, en fer 2 sèries agafes el banc i ja t'hi quedes i ja fas bona part d'aquell grup muscular. I a més hi ha una altra part positiva, que és millorar la tècnica. Per exemple, en els bàsics va molt bé fer 2 sèries per exercici, com per exemple en el pes mort, ja que així vas guanyant pràctica i vas guanyant tècnica i vas acumulant volum d'entrenament, vas adaptant el sistema nerviós i va molt bé. Havent dit això, passem a l'últim punt. Finalment, jo realitzo bàsics. Doncs bé, sempre he realitzat bàsics, sempre he realitzat una variant de pes mort, flexió a la gatzoneta i press banca. Ara no estic realitzant tots aquests bàsics, només en realitzo un o alguns. Com podeu estar veient per les sèries, sempre realitzo pes mort i trobo que va molt bé, això que treballa una gran part de la musculatura i trobo que t'ajuda molt a progressar i és molt fàcil progressar en càrregues i ja veurem més endavant si es realitzo algun altre bàsic. Espero que us hagi agradat, a vostè si m'hagi anat. Salut!